Bon dia. Benvinguts i benvingudes avui a l'Espai Confluències. Ja és la cinquena edició que estem fent. Estem molt contentes que ens acompanyeu presencialment. També agrair-vos la paciència que heu tingut amb nosaltres per aquest canvi de data. Avui tot està perfectament en ordre i podem començar amb la jornada d'avui. Ara, en primer lloc, començarà la nostra diputada adjunta de Cultura, l'Aïda Llauradó, que farà l'entrada i després tornaré a entrar jo per parlar d'algunes qüestions tècniques. Gràcies. Bé, doncs, gràcies, Aurèlia, per la presentació. Com us deia, benvingudes i benvinguts als presents a la sala de l'Espai Francesc Abomeson. Un espai que, per cert, aquí jo he estat uns quants anys fent formacions i fent xerrades i aprenent molt en una època anterior que vaig treballar de gent d'igualtat a la Diputació i per mi també és un goig tornar aquí, en aquest cas, per presentar aquesta jornada. I com no, també agrair als ponents Ramon López de Màntares i Lluís Nacenta, que estigueu aquí amb la Conxa Roda com a moderadora de la conversa entre tots dos. I com a diputada adjunta de l'àrea de Cultura, exposar la presència del diputat de l'àrea, que és en Pau González, que no ha pogut acompanyar-nos per raons d'agenda i que li hauria agradat ser avui aquí amb nosaltres. Avui celebrem la cinquena edició de l'Espai Confluències, i com sabeu, organitzat des de l'Oficina de Patrimoni Cultural, que coordina la xarxa de museus locals, i per això vull agrair a l'equip de l'Aurèlia Cabot la consolidació d'aquest espai de contacte entre el món local i els museus i el patrimoni amb altres disciplines de coneixement. Si estenem els nostres equipaments museístics com espais vius i en constant transformació per adaptar-se al món local actual o al món actual, cal que siguin receptius a les tendències i a les corrents del moment, com ja sabeu, i en aquest sentit sembla més cert que mai que allò de la intel·ligència artificial ha vingut per quedar-se és una realitat. Aquest fet irrefutable ens posa a prova a tots i a totes des de l'àmbit més domèstic, amb la Siri, amb l'Alexa, jo tinc el Siri que és un home i l'Alexa una dona, i fins al nostre dia ens ajuden tant a la feina com a l'estudi. Encara tenim present la formidable exposició de la CCCB, que s'ha dedicat a la intel·ligència artificial i que jo també vaig tenir l'oportunitat de veure, i la gran quantitat de dilemes que generava als visitants, qüestions que impregnen totes les facetes de la nostra vida i de les quals el sector cultural no en pot quedar al marge tampoc. És tot un luxe tenir l'ocasió d'aprofundir en l'esdevenir de la intel·ligència artificial amb el propi Lluís Nacenta en conversa amb en Ramon López de Màntares, un dels investigadors pioners en el tema Espanya i Europa, i estic convençuda que la conversa entre tots dos, conduïda per Conxa Rodà, estarà carregada d'emoció i d'autenticitat, també basada en la raó i en la crítica, que és una cosa imprescindible i, a més, perquè la intel·ligència artificial encara no hi acaba d'arribar aquí. Per tant, necessitem encara nosaltres poder reflexionar i compartir espais com aquest. Desitjar-vos a tots i a totes una jornada inspiradora gràcies a aquestes aportacions i que aquests reptes i oportunitats de la intel·ligència artificial els puguem aprofitar al màxim possible, siguin motiu de creixement i millora dels museus i el patrimoni, sobretot per tots i totes els que treballeu aquí. Moltes gràcies i que vagi molt bé la jornada. Doncs les qüestions tècniques que hauríem de tenir tots presents avui, abans de començar la sessió. Sobretot per les persones que esteu online, per una millor identificació, us demanem que poseu el nom, el cognom i la institució a la que pertanyeu. És molt important perquè després ens demanareu els certificats i si no, no els podem fer. Disposem també de traducció simultània al castellà per les persones de fora de Catalunya i que ens esteu seguint des del Zoom. I la sessió es desenvoluparà de la següent manera. Hi ha dues ponències de 40 minuts cadascuna, càrrec d'en Ramon López de Màntares i en Lluís Nacenta, una pausa a cafè pels que estem aquí, pels que esteu a casa, el que considereu, a casa, a la feina, on sigui, i un diàleg debat entre els ponents, moderat per la Conxa Rodà. Després tindrem un torn obert de paraules. Respecte d'aquest torn obert de paraules i les preguntes que pugueu tenir, tenim dos procediments. Un,
per les persones que esteu aquí presents, que hi ha un micròfon de platea que us anirem facilitant, i per les persones que ens esteu seguint via Zoom, podeu fer totes aquestes preguntes a través del chat de l'aplicació. I ja, sense res més a dir, comencem ja amb el que tots estem esperant, que és la primera de les ponències, que a càrrec d'en Ramon López de Mantaras. És realment intel·ligent, la IA? En Ramon López de Mantaras és pioner de la intel·ligència artificial a Espanya i a Europa, investiga en IA des de l'any 1975. És professor d'investigació mèrit del CSIC a l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial, del qual fou fundador i director. També és professor de la Universitat de Western. Fou professor de la Facultat d'Informàtica de Barcelona, catedràtic de la Universitat Pierre-Marie Curie de París i és membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Autor de més de 300 treballs científics i del llibre de divulgació 100 coses que cal saber sobre intel·ligència artificial. Ha rebut, entre d'altres, els següents premis: Ciutat de Barcelona d'Investigació, Robert Engelmore Memorial Award de l'Associació Americana d'Intel·ligència Artificial i el Premi Nacional d'Investigació Julio Rey Pastor en Matemàtiques i Tecnologies de la Informació i la Comunicació. Actualment investiga en raonament per analogia i en aprenentatge causal i per transferència. Res més a dir. Benvingut, Ramon. Gràcies. Moltes gràcies per aquesta oportunitat de ser aquí avui amb tots vosaltres. Gràcies per haver vingut. La primera cosa que vull fer és desmitificar la intel·ligència artificial. Hi ha masses notícies i afirmacions que exageren l'estat de l'art de la intel·ligència artificial i creen falses expectatives. La percepció que té la societat de la intel·ligència artificial crec que és força errònia. L'origen de la confusió és que antropomorfitzem excessivament la intel·ligència artificial. Els algoritmes no decideixen res per ells mateixos. Les intel·ligències artificials no tenen ni objectius propis, ni creences, ni desitjos propis. La construcció i desplegament de la intel·ligència artificial involucra persones en totes les seves fases, des de la concepció i el disseny dels algoritmes, la seva programació, l'entrenament d'aquests sistemes, les proves que en diem de concepte i el desplegament ja comercial. Si alguna cosa surt malament, el responsable no és l'algoritme, els responsables som nosaltres. El problema no és el monstre de Frankenstein, sinó el doctor Frankenstein. La IA, l'intel·ligència artificial, ho redueix tot a grans vectors de números, però no tot és quantificable o modelitzable matemàticament. Quan intentem modelitzar situacions canviants, incertes, poc predictibles, la intel·ligència artificial falla estrepitosament. Malauradament, hi ha, però, qui fa cas d'aquestes prediccions i fa servir aquesta intel·ligència artificial per fer aplicacions inacceptables. Per exemple, és inacceptable utilitzar aquesta intel·ligència artificial per predir el comportament humà, sobretot quan les decisions tenen conseqüències determinants per a la nostra vida, com ara avaluar el risc de reincidència d'un condemnat, ja que en qualsevol moment poden sorgir imprevistos, pot canviar el context i el model que ha estat entrenat en base a dades del passat no és necessàriament un bon predictor. La realitat de la intel·ligència artificial es pot resumir dient que no és intel·ligent. No és intel·ligent en el sentit que tots entenem del que significa ser intel·ligent. En lloc d'intel·ligència, el que té és habilitats sense comprensió, com més d'una vegada ens ha dit el gran filòsof de la ciència recentment traspassat, Daniel Dennett. Ho podem veure clarament amb la incapacitat dels grans models de llenguatge, com ara el ChatGPT, segurament que tothom coneix i potser hi heu xatejat, hi heu jugat o més o menys seriosament, aquesta incapacitat que té per comprendre realment el llenguatge. També la seva incapacitat per comprendre una escena visual per part de sistemes, dels sistemes de visió artificial, o sistemes tipus, aquests sistemes ja que veiem que
que generen imatges i tot això, no? No comprenen absolutament res del que generen, fan recombinacions, juguen amb els píxels de les imatges. És a dir, que en realitat la intel·ligència artificial actual no entén absolutament res del que parla ni del que veu. El motiu d'aquesta incapacitat de comprendre és el molt difícil i vell problema, és vell perquè ja el tenim al davant nostre des de primers dels anys 60, el problema de com dotar de coneixements sobre el món, de coneixements de sentit comú, la intel·ligència artificial. Problema que encara no sabem ben bé com resoldre. Aquests coneixements són el que, de fet, permet entendre a nosaltres, a les persones, als humans, ens permet entendre el món que ens envolta. Són absolutament bàsics per aprendre el llenguatge i per aprendre allò que veiem, per comprendre el món. També per predir, per tant, les conseqüències de les nostres decisions i accions. En definitiva, són imprescindibles per assolir el que se'n diu intel·ligència artificial de tipus general. Les intel·ligències artificials entrenades amb enormes quantitats de dades no prenen realment en el sentit que tots entenem que és aprendre, ja que són incapaços de relacionar allò que aprenen amb el que ja sabien abans. No, és a dir, que no aprenen incrementalment. De fet, tenen una cosa que s'anomena oblit catastròfic, que quan se'ls entrena per una nova tasca, obliden completament la tasca prèvia per la qual havien estat entrenats. És un efecte ben interessant i un punt de recerca en aquests moments molt calent dins de la intel·ligència artificial. Tampoc són capaços aquests sistemes de transferir el que han après fent una tasca i transferir aquest coneixement per fer-ne un altre encara que estigui molt relacionada. Aquestes limitacions i altres les vaig comentar en un article ja al juliol del 2020 a la revista Investigación y Ciencia, titulat El traje nuevo de la inteligencia artificial, el vestit nou de la inteligencia artificial. I també en aquest llibre que ha estat esmentat abans, titulat 100 coses que cal saber sobre la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial generativa, aquesta que tenim ara davant nostre i per tot arreu, i omnipresent, i en particular el ChatGPT n'és un exemple, no és el camí adequat per assolir intel·ligències artificials de tipus més general, més, podríem, intel·ligències artificials a les quals podríem començar a treure les cometes al voltant de la paraula intel·ligència. De fet, el seu interès actualment és més econòmic que no pas científic. Però compte, perquè ni tan sols està clar l'interès econòmic. I ara us explicaré el perquè. La consultora Gartner, ben coneguda, molt recentment ha publicat els resultats d'una enquesta a 700 CIOs, que són els Chief Innovation Officers, de 700 empreses relacionades amb les tecnologies de la informació. Doncs bé, una majoria molt significativa afirmen que encara estan tenint problemes per trobar el que en diuen en anglès ROI, Return of Investment, el retorn de les inversions. Les inversions són enormes que s'estan darrerament en el tema de l'intel·ligència artificial. Clar, comencen a estar nerviosos perquè volen veure resultats. Els accionistes volen veure resultats, volen tenir dividends, cobrar dividends, i les empreses, doncs, els inversors del capital risc d'aquestes empreses, doncs, també volen començar, no?, a treure profit de tot això. No? Per tant, fixeu-vos, fins i tot hi ha dubtes també d'interès, no?, econòmic d'aquesta intel·ligència artificial tan recent que en diem generativa. El futur no passa per entrenar amb més i més dades, models cada cop més grans. Ens trobem actualment, hi ha una espècie de cursa desbocada cap a veure qui treu el model més gran
perquè es basen en la hipòtesi, en la meva opinió equivocada, de que com més gran és el model, com més paràmetres hi ha en un model d'aquests de llenguatge, més intel·ligent serà i més comprendrà el món. Jo penso que el futur, doncs, com deia, no passa per aquí. Jo penso que el futur passa per altres aproximacions que requereixin relativament poques dades i més coneixements, en particular coneixements de sentit comú per comprendre el món. I també una més gran capacitat de raonament i d'abstracció. Aquestes artificials generatives no són capaces de raonar. Regurgiten, recombinen tot allò que, amb el que han estat entrenades. Crec que un altre punt de vista molt interessant és veure de cara al futur la intel·ligència artificial com un complement de la intel·ligència humana. Juntes, la intel·ligència artificial i la intel·ligència humana hem comprovat en bastantes situacions que donen millors resultats que qualsevol de les dues per separat. La substitució d'humans per màquines dotades d'autonomia completa no és generalment una bona idea. Els humans som millors inventant eines que usant-les sàviament. Hem de tenir molt més en compte tot allò que prové de l'experiència de la saviesa humana. Per això, la col·laboració entre intel·ligència artificial i intel·ligència humana és crucial per interpretar i contextualitzar i corregir el resultat de les anàlisis de la IA. Com ja va dir el gran biòleg Edward Wilson, ens ofeguem en informació, però ens falta saviesa. Finalment, el fet que actualment la intel·ligència artificial estigui en mans de mitja dotzena de grans tecnològiques, això és degut a l'elevadíssim cost d'entrenament d'aquests models i l'elevat cost també dels milers i milers de GPUs i també l'accés a grans quantitats de dades per entrenar aquests sistemes, planteja problemes importants de dependència tecnològica. O sigui, el fet que estigui en mans d'aquestes grans empreses tecnològiques ens fa dependents. No? Fa dependents i encara dona més poder a l'excessiu poder que ja tenen aquestes empreses tecnològiques. No? Crec que hi ha un dilema també, i això afecta el món de l'art, perquè crec que planteja un dilema en el món de l'art i les institucions relacionades amb l'art, com en els museus. Com poden prosperar els artistes i els museus quan les grans tecnològiques controlen la monetització de la intel·ligència artificial? L'estat de la intel·ligència artificial ens revela una indústria cada cop més dominada, com deia, i monetitzada per aquests gegants tecnològics. Desmantelaré alguns: Google, Microsoft, OpenAI i Meta. I on el cost dels avenços en el funcionament d'aquesta intel·ligència artificial, que algun que abans estava en mans de les institucions acadèmiques, ara s'ha tornat prohibitivament car i se'ns ha anat de les mans del món acadèmic. Estem, a més, constatant que els nous models tancats i propietaris d'aquestes grans empreses superen les capacitats dels models de codi obert, que són els que estarien o estan disponibles per a acadèmics, artistes i desenvolupadors. Tant les institucions d'art, com ara els museus, com els artistes, s'enfronten, doncs, importants reptes a l'hora de gestionar les darreres tendències d'aquesta intel·ligència artificial que en diem generativa i del seu model financer. El sector dels museus es troba, crec, en un punt d'inflexió tecnològic i aviat es pot veure obligat a col·laborar i, per tant, dependre de gegants de la indústria com ara Google i els altres que he esmentat, per sobreviure, dependre d'ells per sobreviure. L'alternativa haurien de ser aquests models de codi obert que estan disponibles gratuïtament, que permetrien preservar l'accés i el control d'aquestes tecnologies en la producció artística i mantenir la llibertat artística institucional. Però, repeteixo, com he dit abans, la complexitat i el cost de l'intel·ligència artificial fan
provoquen, impliquen aquesta diferència de qualitat que he esmentat entre les tecnologies propietàries i tancades, pel qual s'ha de pagar, i els models de codi obert. I els primers, aquests models tancats, són els que estan obtenint millors resultats. Segons l'informe anomenat AI Index de la Universitat de Stanford, molt recent, els avenços demostren que els avenços més dramàtics en intel·ligència artificial en el darrer any, els darrers anys, s'han aconseguit amb aquest software propietari, amb aquests sistemes tancats i propietaris. Com que és cert, com que jo penso que és cert, que aquest informe, ens hem de rendir a l'evidència de que si volem treure profit de la intel·ligència artificial en general, a nivell social i en particular en el món de l'art, estem depenent massa d'aquestes grans empreses tecnològiques. Que, com dic, tenen avantatge perquè tenen els recursos, estan aconseguint grans inversions, tot i que l'informe de Gartner diu que ja veurem com aniran els retorns d'aquestes inversions, i tot això fa, com deia, ens limita molt al món acadèmic i al món, si volem ser independents, d'aquestes institucions, d'aquests sistemes tan avançats. Heu de tenir en compte que el cost d'entrenar un model d'intel·ligència artificial de frontera ja supera els 100 milions de dòlars. Entrenar-lo, uns mesos d'entrenament. Ara se'ls diuen que estan entrenant el GPT, sortirà el següent model GPT-5. Ni sabem aquest quan, ni si ens ho diran, potser. Però hi ha dades que confirmen que la versió anterior, la GPT-4, i la GPT-4 O minúscula d'Omni, que és una versió una mica més potent, que està a l'abast ara de molta gent, ja va costar aquests, com deia, aquests 100 milions de dòlars només l'entrenament. I que, òbviament, cada vegada que s'utilitzen, doncs, hi ha un cost. No? A part, hi ha un cost energètic de consum elèctric absolutament insostenible. No? Tots aquests costos, tots són els que la necessitat de cobrir aquests costos és el que impulsa aquestes que en diuen rondes d'inversió cada vegada més gran. Perquè es fa una idea, l'any passat, als Estats Units, aquestes inversions van ser de l'ordre de 100.000 milions de dòlars. Si el gap, la distància entre les tecnologies propietàries i les tecnologies obertes continua creixent, quin impacte tindrà això, doncs, en el que entenem ser fins i tot un artista en l'era de l'intel·ligència artificial i com poden les institucions, com ara els museus, mantenir la confiança i la integritat de les dades de què depenen per complir la seva funció? El dilema emergent sobre el poder i la propietat de l'IA significa que molt possiblement el que fins ara significava ser un AI artist, un artista de digital, fins ara i els darrers 50 o 60 anys, ja sigui obsolet. Donaré un exemple. Harold Cohen, comúnment considerat com el primer artista d'intel·ligència artificial. Aquest podríem dir que seria l'exemple prototípic de lo que era ser un artista utilitzant intel·ligència artificial. A final dels anys 60, Cohen va crear un sistema que es deia Aaron, A-A-R-O-N, Aaron, dues A's. Un programari, un software, que pinta quadres. I pinta quadres en base al seu estil propi d'ell. El va entrenar perquè entrenés, pintés les quadres com si fos ell qui els pintés. No? O sigui que per això Cohen va programar, va crear el seu propi model d'intel·ligència artificial, res a veure amb la intel·ligència generativa d'avui dia, segons la seva imatge artística, el seu estil. I va crear, doncs, obres magnífiques que s'han exposat en museus, etc. De fet, Aaron, software, i ell, i Cohen, es van convertir en inseparables. Era quasi el mateix, no? No sabies qui era qui, no? Aquest paper conjunt on els artistes creen, desenvolupen el software, la intel·ligència artificial, i després
col·laboren amb aquesta intel·ligència artificial de manera creativa per produir obres, ha estat, dic, crec, la base del que s'ha entès o s'entenia fins ara, que era ser un artista d'intel·ligència artificial. No? Ara, però, la IA generativa ha canviat, s'ha canviat radicalment i ràpidament aquesta dinàmica. Aquesta, la complexitat tècnica de la IA actualment és el que hi ha al darrere d'aquests models, és enormement complexa. Aquesta intel·ligència artificial generativa es construeix, com sabem, a partir de milions, centenars fins i tot de milions de dades. I tot just està començant a ser explorada. És difícil saber què passarà amb tot això. El que sí que és constatable és que està evolucionant a una velocitat enorme. Els darrers 20 mesos només, les generacions anteriors d'aquestes altres intel·ligències artificials, com feia servir el Cohen o fins i tot els GANs, el que els diuen les xarxes neuronals adversàries, que han fet servir també molts altres artistes, està quedant enrere. Per tant, això ens planteja la pregunta que què vol dir ser un artista en un món, en aquest món nou de l'IA generativa. I també ens podem fer una altra pregunta, de fet, que potser penso que és tan interessant com, o més que l'alt que la que acabo de fer. És, necessitem realment aquesta IA més avançada? No és clar si els models d'IA més avançats són necessàriament els més adients per al propòsit de les organitzacions culturals, com els museus o dels artistes, que potser preferirien un ús més limitat i experimental d'una intel·ligència artificial més assequible i més controlable i que ens faci menys dependents de grans tecnològiques. No? Si els artistes tenen un accés limitat a models d'intel·ligència artificial de gran escala, que són els que tenen les grans tecnològiques, ens podríem trobar amb un desequilibri entre el que alguns, diguem-ne, agraciats per la possibilitat d'accedir a aquesta tecnologia i a la resta. I això pot obstaculitzar tot el que és l'art basat en intel·ligència artificial. I aquest dilema, doncs, és molt agut, és encara més agut, al voltant de la qüestió crucial, aquella que dèiem abans del control, de la independència. El control aquí significa com la IA accedeix, a les dades institucionals i quines dades es fan servir per entrenar models d'IA. Ja sabem que hi ha casos en judici, hi ha litigis en curs. Per exemple, el New York Times és un dels més líders en el tema d'haver denunciat l'ús per entrenar aquest sistema artificial sense permís, no? De material protegit per drets d'autor. No? Potser el que se'ls planteja la situació en què les institucions, i els museus per exemple en particular, potser hauran de decidir si permeten utilitzar les dades de les seves col·leccions, probablement per petites quantitats de diners, de manera que els seus coneixements formin part del material que les intel·ligències artificials comparteixen amb els usuaris i amb els quals seran entrenades. I si les col·leccions i continguts, si no formen part d'aquest model d'entrenament, doncs corre el risc que quedin invisibilitzats aquestes col·leccions dels museus i aquesta informació, aquest coneixement, aquestes dades dels museus. A mesura que sorgeix l'impacte de la intel·ligència artificial generativa, el món de l'art es troba doncs en un territori complex i ambigu. El poder democratitzador de l'art i el paper de les institucions artístiques a l'hora de compartir-lo es veuen qüestionats a mesura que les eines necessàries per prosperar a l'era digital esdevenen més complexes i menys assequibles. Aquest seria una mica el resum, aquesta última observació, de la situació en què ens trobem. Una situació de gran incertesa, s'ha de veure què fem, s'ha de veure si no tenim cap més remei que dependre enormement d'aquestes, de mitja dotzena, com qui diu, de grans empreses tecnològiques, o hem d'apostar per altres camins, buscar alternatives a aquesta intel·ligència artificial generativa, camins que ens portin cap a models que siguin doncs, menys complexes i més assequibles,
on potser el paper de l'humà en aquesta simbiosi, en aquest equip persona-màquina, el paper de l'humà, de l'artista humà, tingui un pes molt més important que no pas el pes de la tecnologia. Actualment, amb la intel·ligència artificial generativa, em temo que és al revés. I aquest perill de que ens utilitzem aquestes intel·ligències generatives, que ens, com que pràcticament ens fan, fan una gran part, diguem-ne, contribueixen en gran part contribueixen a l'obra final, però potser cal dir també que potser tampoc és tan satisfactori. Jo de vegades dono l'exemple quan faig conferències i relacionades amb el tema, per exemple, de l'educació, o responc a preguntes sobre aquest tema quan hi ha debat, i què passa amb aquests sistemes, no, que escriuen d'una manera tan convincent, tan plausible, tan ben, no, que dius, ostres, no, tipus ChatGPT i similars. No? Jo sempre dic el mateix, compte a l'hora de delegar d'alguna manera en aquests sistemes el fet d'escriure, perquè això pot tenir conseqüències molt profundes. Pot tenir, escriure és pensar. Delegar escriure és delegar el pensar. I potser a la llarga pot tenir conseqüències negatives sobre la capacitat cognitiva de pensar. Podem perdre, es pot atrofiar possiblement fins i tot la nostra capacitat de pensar. Això ho dic per escriure, però imagineu qualsevol activitat artística, podríem també traspassar-ho aquí en aquest context, no? Si refies massa i depens massa, una bona part molt significativa de la feina, diguem, de la producció, de la creativitat, les delegues en aquesta intel·ligència artificial, és possible que també estem atrofiant la nostra pròpia capacitat creativa. En contra del que molts diuen, d'aquesta intel·ligència artificial generativa el que pot fer és millorar, amplificar la nostra creativitat. Jo penso que no. Jo penso que és al revés. I per acabar, una última reflexió. Potser, paradoxalment, ens podríem trobar en que si hi ha molta gent del món de l'art que utilitza més i més i més i més i genera i genera i genera, vinga, obra suposadament artística, ens podem trobar en que hi hagi un procés d'homogenització, que no hi hagi aquella unicitat, allò que fa únic la creació humana, i a lo millor resulta que, irònicament, es revaloritza allò que és humà, allò que està fet més manualment i menys amb intel·ligència artificial. Ens podem trobar amb això. O sigui, que allò que diuen en anglès, un backfire, no? Que si surti el tret per la culata i resulta que ens donem compte un dia i dir, ostres, que valorem molt més quelcom que no ha estat fet amb intel·ligència artificial. Com a última reflexió. Gràcies.